Otro asunto de urgencia es segundo proyecto modificado de rehabilitación de la Casa Rovira como biblioteca. Pues igual que antes, Teresa, en esta ocasión por ser la concejala de Patrimonio y de Biblioteca y Archivo. Primero la urgencia, por favor, para justificarla y luego el fondo de la cuestión. Bueno, la urgencia es porque este proyecto sabemos que ya está muy avanzado, que estamos pendientes de esta modificación, que ya están todos los informes hechos y que valoramos que llevarlo a este pleno era mucho mejor que dejarlo para el próximo, para poder avanzar y poder abrir cuanto más pronto mejor la Casa Rovira. ¿Alguna pregunta sobre la urgencia? Estaríamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Una abstención. ¿En contra? Vale, pues queda aprobada la urgencia y pasaríamos a debatir el fondo de la cuestión. Bé, a veure, aquest projecte modificat es va demanar autorització, jo crec recordar que va ser en el mes d'agost per a poder fer-ho i bueno, pues hem estat esperant a que els redactors del modificat el presentaren a l'Ajuntament, poguérem informar-lo i una volta informar pues, que es poguera aprovar per plenari perquè el plenari per la quantia és l'òrgano que competent per a poder aprovar aquest expedient. Com ja es va dir abans, pues, el projecte modificat ascendia a una quantitat de 42.359 en 26. Això suposa l'augment d'un 3,22 sobre el total. Entonces, pues bueno, eso está permitido por la ley de contrats del sector públic i en la proposta pues, es fa menció a l'informe favorable de l'enginyer del Departament d'Infraestructures, a l'informe favorable de l'arquitecte Departament de Tècnic de Gestió i Disciplina Urbanística i al de l'arquitecta tècnica, així com l'informe jurídic del secretari en el qual diu pues, que està tot dins de la llei i complís en la llei de contractes. La modificació, com vos vaig dir ja en la comissió, és conseqüència de circumstàncies imprevisibles en el moment en què va tindre lloc la licitació i que aquest Ajuntament no podia preveure. Per això porta així aquesta modificació al plenari per a poder executar les obres aquestes que falten i poder obrir quan més pront millor la biblioteca. La futura biblioteca de Sisona. ¿Alguna pregunta? ¿Marcos? Bueno, repregunta no, és poc a dir, vamos, que claro, ens pareix un poc ja al nostre grup que no estigui oberta ja sé que són imprevistos i són tot el que vulguem dir, però és que és un poc vergonyós que no estigui oberta la biblioteca, perquè és que si és modificació darrere modificació, que sí, que han passat una pandèmia, que han passat un virus informàtic, però, per favor, apreteu-li els tornillos i que acaben la biblioteca per poder tindre una biblioteca decent i poder instal·lar el Cuarnero, el casal que va proposar el compromís. Gràcies. Gràcies, Marcos. Alguna intervenció més? Joan? Sí, bé, nosaltres recordar al PSOE que van desbloquejar este projecte en la passada, a principis de legislatura. Va ser un acord en tota la bona intenció. No hem vist per part del PSOE el compliment de la nostra moció i del nostre acord per a instal·lar el futur casal jove en la Casa del Cuarnero. No hem vist cap partida pressupostària al respecte. Per tant, nosaltres també votarem en contra per no complir la vostra paraula. Gràcies. ¿Alguna intervención más? Juan Carlos.
Bueno, seguint la línia de reivindicacions particulars de cada partit, ara ens toca a nosaltres, i efectivament, en el 2018 nosaltres hem votat en contra des del primer moment d'esta biblioteca, primer perquè no ens agrada la ubicació i segons perquè els primers diners que destinats a esta biblioteca, el 1.300.000, volien destinar-los al centre de dia que encara no tenim després de 4 anys i que no sabem encara, per molta subvenció que tinga que vindre, no sabem quan estarà. Jo crec que s'hagués avançat prou i és qüestió de preferències. Sabem que tot és necessari, però a voltes primer es fa una obra o es fa una altra. I és decisió política el fer-la. Es va decidir fer la biblioteca en lloc del centre de dia i és el que tenim, una biblioteca que encara no està oberta després de 4 anys. Per això continuarem votant en contra. Gràcies. Alguna intervenció més? Jo sí, jo vull intervenir. Sí, per suposat, Tere. A veure, dir-li a Marcos que així des d'aquest Ajuntament es fa tot el que pot perquè es pugui fer tot en el temps possible. Jo no és una excusa per la pandèmia, però si tu mires com està tot, els subministres no arriben i falten altres coses. Contestar-te per a que, pues vergonya, pues bueno, no sé, tu el fa vergonya, a mi, nosaltres per almenys estem fent-ho i estarà obert. No hem posat fetge perquè no la podem posar. Però les coses, quan un està governant, les veu d'una altra manera quan està en l'oposició. A Joan, dir-li que no sé, sempre trau l'acord que nosaltres vam tenir en ell perquè poguera desbloquejar i, en fi, no sé a què ve, perquè unes voltes has votat a favor i altres voltes heu votat que no al projecte. I nosaltres sí complim la nostra paraula, però mentre no estiga a la biblioteca no podem fer el casal de la joventut. De fet, crec que en altres plenos ja t'ha dit Ainhoa moltes voltes en quina situació estava tot el tema. Les coses no se fan tan a pressa ni tan ràpid. Quan un està en l'oposició és molt fàcil. Quan està uno governant les coses es veuen d'altra manera. I després a Juan Carlos, doncs bé, vosaltres, jo vos respecte, no? Que vosaltres voteu en contra de que no és el vostre projecte i tal, doncs sí. Per això vosaltres esteu en un partit, nosaltres estem en un altre, nosaltres tenim unes prioritats i vosaltres en tenim unes altres. Si vosaltres estigueu governant, ho heu de fer de la vostra manera. Estem governant nosaltres i ho fem de la manera que creiem que és millor per al poble de Xixona. Les presses a voltes no són bones, perquè vosaltres vau parlar del centre de dia i el centre de dia, si nosaltres no l'haguérem comprat tan a pressa, la Generalitat, la Conselleria, ens haurà pagat el terreno i l'edifici, el que és la rehabilitació. Ara es pagarà només la rehabilitació. És a dir, que l'Ajuntament ha pagat 600.000 euros que se l'haurà pogut ahorrar. Bé, I no tinc res més a dir. Gràcies, Tere. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? En contra? Molt bé, doncs queda aprovat el punt i continuem.